Buen día, alumnas. Aquí está Joana y Joana Bàrbara. Bon dia. I res, anem a repassar una mica el que és el lliurament 2, que és allà on estem ara. Hem vist que ja molts heu anat entregant, és a dir, que molt bé, però bueno, si no, anem a repassar un poc que teniu les activitats d'aprenent, bueno, els apunts, primer de tot, l'activitat d'aprenentatge, com sempre un qüestionari i una activitat per repassar i una altra activitat d'aprenentatge. I després teniu les activitats avaluables, que tenim un qüestionari i una microtasca. A dins la microtasca avaluable veureu que teniu un vídeo explicatiu d'una mica el que heu de fer aquí. És a dir, que pensant que ho entendreu millor així. Fes clic a En damunt del aquesta vídeo tasca i surt tenim l'explicació primer de lo que una tindreu part que serien aquí, eh? respondre unes qüestions i per Teniu tant tu 1, 2 i autoprotecció 3 segons i una activitat de NBA recerca, heu llegit els continguts i ja com en ho vau podeu de fer respondre. i com La número 2, s'avaluarà. enumerar la modalitat de De prevenció, moment, la molt bé, 3, molt un bones cas entregues, concret, ja teniu les curricular, i notes la 4 tenim una activitat de i recerca ara ho que posaré tracta de aquí. l'agenda 20 I dels dubtes que ja han 30 resolt, desenvolupament trobareu les sostenible. explicacions que vam afegit. I en principi, recordeu, el fòrum de dubtes és per... mos podeu demanar naltros i també entre vosaltres, però un moment, anant bé. I moltes gràcies i I bona ànims. feina. Adéu. Adéu.